Hola, som Ashley i Jordi, de la classe de 6è. Ara encetem el bloc 2, amb dites, embarbussament i endevinalles, del Mirambó. Tira-li, Martí! Es quedarà. Hola, bon dia. Som Cristina, l'Anna, Marc i Kevin. Benvinguts i benvingudes al 7è programa de dites, embarbussaments i endevinalles del Mirambó. Estem a l'hivern i volem dir-vos dites d'aquesta estació. Hivern plujós, estiu abundós. A l'hivern amb bon o mal temps, agafa la manta si en tens. L'hivern neu ha deixat i tot està gelat. Escolteu, ara que volem dir-vos un embarbussament. A veure si podeu repetir-lo. Primer ho direm més ràpid i després més lentament. Mati, que tu has dit que jo he dit un dit que jo no he dit. Ara ho diré més espai per a que pugueu repetir-lo. Escolteu. M'han dit que tu has dit que jo he dit un dit que jo no he dit. M'han dit que tu has dit que jo he dit un dit que jo no he dit. Mira si he corregut arreu. Anem a recordar l'endevinalla de l'anterior programa. Jo visc dalt de l'arbre, va passant el temps. Després, caic a terra i si enxafes encens. Què soc? La classe li quadrats. Pensem que som les fulles. Som Biel i Rosella, i pensem que la solució a l'endevinalla és... són les fulles. Que bé! Correcte, són les fulles. Gràcies per participar, classe de 4 anys. Moltes gràcies també a Biel i Rosella. Una forta abraçada. Ara anem a per una nova endevinalla. Llarga com una serp, de molts colors la veig. A l'hivern al coll me la pose, a l'estiu del coll me la trec. Què és? Llarga com una serp, de molts colors la veig. A l'hivern al coll me la pose, a l'estiu del coll me la trec. Què és? Al pròxim programa tindreu les respostes que ens envieu. Al nostre correu electrònic radiomirambó@gmail.com. Recordeu, radiomirambó@gmail.com. Esperem els vostres missatges. Nosaltres ens n'anem. Adeu. Però tu camina i corre la notícia. Ja estem de nou amb la mel en la boca. Veig a saber què és l'endevinalla. Bé, ens haureu d'esperar per saber-ho. Només tinga la resposta, l'enviaré al correu de la ràdio. Agafeu llibreta i llapis. radiomirambó@gmail.com. Repetim. radiomirambó@gmail.com. Ja el tinc. radiomirambó@gmail.com. Sense accent, no? Correcte, sense l'accent. Gràcies. I ara donem pas a La veu callosina. Amb Vicent Beltrán, lingüista i professor de la Universitat d'Alacant, autor de llibres com Els parlars valencians. La paraula és l'única arma que ens queda. La paraula és l'única arma que ens Cada volta menys gent coneix el valencià, però menys el parla, segons Ràdio Televisió Espanyola. Segons els de Balears, un 66% dels casos de discriminació per raó de llengua que es produeix a l'administració pública són a sanitat. L'ús social del valencià. Del 15% que parla habitualment a la ciutat de València al 71% de Gandia. Diu el diari Puntes.
Som La Veu Callesina, la secció d'opinió de Ràdio Mirambó. Vos parla Rida, Kira, Petra i Guille, de la classe de 6è. Raise up, get yourself together. Grab that funky soul. Get up, get yourself together. Avui parlarem sobre el valencià, ja que pensem que pot servir per conèixer quina és la situació de la nostra llengua, desmuntar prejudicis i fer coses per mantenir-la ben viva. Durant el programa d'avui ens acompanyarà Vicent Beltrán, lingüista, professor de la Universitat d'Alacant i autor del reconegut llibre Els parlars valencians, que ens ajudarà a resoldre els nostres dubtes. Grab that funky soul. When I say Per començar, què és el valencià? Quanta gent el parla? En quins territoris? El valencià és una llengua derivada del llatí, que té el seu origen en la influència d'altres llengües. El valencià el parlen 2 milions de persones al territori valencià i 2 milions de persones en el conjunt de la resta de territoris on es parla, com són Catalunya, Balears, Andorra, el Rosselló francès, la Franja d'Aragó, el Carxe murcià i la ciutat de l'Arguer, a Sardenya. raise up, get yourself together. Segons la revista Sao i el diari Ara, dins del domini lingüístic valencià, quanta gent el comprèn avui dia i fa 40 anys? Avui dia el comprèn al voltant del 75% de la societat i en 1985 el 75,5%. Grab that funky soul. Quanta gent el sap llegir avui dia i fa 40 anys? El 57,2% el sap llegir i en 1985 era del 28,6%. Do you need some money? Quanta gent el sap parlar avui dia i fa 40 anys? No passa del 50% i fa 40 anys era del 59,5%. The girls don't stand out. Quanta gent el sap escriure avui dia i fa 40 anys? En 1985 era el 8,7% i avui dia és el 40,8%. Grab that funky. Segons el diari Ara, pel que fa a l'ús, Castelló assenyala com entre els amics l'any 1995 aquells que optaven pel valencià eren el 26,7%. El 2015 eren el 18% i el 2021 el 13%. És a dir, va baixar. Una realitat que també trobem al carrer amb persones desconegudes, el 1995 els ciutadans que s'adreçaven en valencià eren el 13,8%, el 2005 el 13,2%, el 2015 el 11,8% i el 2021 el 10%. També és reveladora la dada segons la qual un 49,7% dels enquestats diuen que al territori valencià no comencen mai una conversa en valencià. That funky soul. Vicent, bon dia, gràcies per vindre. Volíem preguntar-te que per què hi ha més gent que el sap llegir i escriure però el parla menys. A què és degut? Bon dia als quatre, a Petra, a Guilla, a Kira i a Rida i a Miquel, el mestre. Primer que tot volia donar-vos l'enhorabona, perquè feu uns programes de ràdio de categoria pel premi que vos han donat, que això no té preu, i perquè la veritat és que quan vos veig a vosaltres veig que estem salvats, La societat està salvada en gent com vosaltres. I no res, m'agarra la pregunta que m'acabes de fer, Petra, que de fet ho heu dit pràcticament tot, ho heu dit vosaltres. És a dir, vosaltres heu donat unes dades i una informació que és real, que tots coneixem, però és important saber per què passa això, no? És a dir, per què cada volta la gent sap escriure més en valencià i sap llegir més, però contràriament el parla menys. Bé, vosaltres, clar, sou molt jovens, jo sóc de Callosa, no? I efectivament, quan jo era xicotet, pràcticament no senties a ningú parlar castellà a Callosa, a ningú. I ara la veritat és que ja sents les dues llengües, no? Sents valencià, i fins i tot en sents més, sents àrab segurament, i sents romanès, i sents moltes més llengües. Això es diu la globalització. La globalització, ara resulta que tota la gent circula pel món, abans no, abans la gent de Callosa vivia així, es casava així, tenia els fills així i pràcticament no es mesclava amb gent de fora.
com a màxim en algú de Bolulla, en algú d'Altea, en algú de Tàrbena, és a dir, dels pobles veïns. Però ara ja sabeu que la gent viatja, la gent corre i també la gent moltes voltes per necessitat, perquè resulta que al seu país o d'on és ell no té bones condicions de vida i necessita anar a un altre país per a trobar feina i per a poder viure millor. I per tant això ha fet que molta gent es menege pel món, no? I ara està canviant la societat. Això més o menys és la globalització. La globalització té factors positius. Quins factors positius té la globalització? Doncs que ens anem coneixent unes altres cultures, una altra manera de ser, ens relacionem gent de tot el món, no? I aprenem tots els uns dels altres. Però clar, també té una cosa una mica en contra, i és que quan ens globalitzem, quan ens igualem tots, acabem perdent, molts pobles acaben perdent la seva manera de ser, la seva identitat, les seues llengües, perquè acaben guanyant, acaben imposant-se els països més forts, els més potents, i per tant al final el món doncs, acaba parlant-se anglès, acaba parlant-se castellà, perquè el castellà és una llengua que té molts milions de parlants, en té Amèrica Llatina i en té molts llocs, i guanyen, diguem, que les llengües més fortes, més poderoses, i clar, això també és una llàstima, perquè les llengües que no tenim la sort, o les cultures que no tenim la sort de ser tan fortes perquè només es parlen en un territori més reduït, doncs tenim la de perdre, no? Jo a voltes pense i dic, bé, ara hi ha escola en valencià, efectivament, jo estudiava en castellà, perquè abans era impossible estudiar en valencià, estava prohibit, això ho heu de saber també, és a dir, el valencià estava prohibit. La gent el parlava a casa, el parlava al carrer, el parlava en la família, en els fills, en els amics, però sabies que quan anaves a escola era en castellà, sabies que quan posaves la tele era en castellà, sabies que quan anaves al cine era en castellà, la gent quan anava a missa era en castellà, els llibres, tot era en castellà. Per tant, per un costat és una sort, perquè ara ja podem fer tot això també en valencià, però per contra, ara el castellà està més present en tot, en les xarxes socials, en les televisions i en tot, i acaba moltes voltes sent la llengua en la qual la gent es relaciona. Això és un fet i això és així. El que passa que cal veure si això està bé, si és just, si no és just i quina solució té. No? Jo crec que en un món globalitzat podem salvar-nos tots, crec jo, això és el que m'agradaria a mi, perquè jo crec que és molt bonica la diversitat. Que tots siguem iguals és una cosa lletja, perquè jo vos veig ara vosaltres quatre i cadascú és diferent, teniu cares diferents, i segur que si vos coneguera una miqueta més seríeu diferents de caràcter, i és molt bonic que cadascú siga conforme és ell, és molt bonic ser autèntic, ser únic, perquè si tots som iguals, a mi em faria por anar pel carrer i trobar-me totes les caretes igualetes i tots parlant igual i tots comportant-se igual. Ser diferents és molt bonic, cadascú aporta la seva manera de ser als altres, no? Per tant, jo crec que Callosa, en el nostre cas, o els valencians, el poble valencià, és una sort que tinguem una llengua i una cultura pròpia nostra, que fa 800 anys que es parla valencià a Callosa, fa 800 anys, i penseu que el castellà a Callosa comença a parlar-se ara hi ha gent que el parla, però fa 50 anys, 40, quan jo era xicotet no el parlava pràcticament ningú, per tant el castellà és nou, així s'ha parlat sempre valencià, és la llengua pròpia de Callosa i dels pobles valencians, per tant jo crec que és una sort haver heretat aquest patrimoni i l'estimem, la volem i l'hem d'oferir als que venen de fora i facilitar a tota la gent que ve de fora que aprenga la nostra llengua. Nosaltres també aprenem de tots els que venen de fora. A mi em fa molta gràcia quan m'agrada molt quan parle, per exemple, en àrabs, en romanesos i tot, veure com són, quins costums tenen, quina llengua parlen, tot això també és molt bonic. És un intercanvi. Però clar, com que estem ací, ha de guanyar el valencià, vull dir, ha de ser la llengua de comunicació. No sé si vos he contestat o no. Més o menys ho heu entès? Get up, get yourself together and drive your funky soul. Ara anem a dir certes frases sobre la llengua que hem sentit o que hem trobat i Vicent ens ajudarà a explicar cadascuna d'elles. El valenciano no sirve para nada. Bé, jo estic totalment en desacord. A mi m'ha servit per a tot. És a dir, jo és la llengua que he parlat tota la vida a Callosa, en els meus familiars, en els meus amics, la llengua que després m'ha valgut per estudiar i per a tindre una carrera i la llengua que utilitzo per ensenyar i la que també fa servir amb els meus fills i la meva dona. Per tant, a mi el valencià m'ha servit per a tot. Això és molt relatiu. És a dir, a mi, per exemple, altres llengües, a mi l'italià no m'ha servit per a massa i la valore, o l'anglès tampoc,
Mireu per on, a mi l'anglès jo no l'he utilitzat mai, però mira per on el valencià és la llengua que m'ha servit per a tot. Per tant, això és molt relatiu. Esto es España y se habla la lengua nacional. Bé, jo també estic totalment en desacord en això, perquè a Espanya es parlen moltes llengües. A Espanya es parla el basc, a Espanya es parla el gallec, es parla l'asturionès, l'aragonès, es parla el català, el valencià, que és la mateixa llengua, i es parla també, a Ceuta es parla l'àrab i a Melilla es parla el berber. I això molta gent no ho sap. I clar, crec que és un error de l'estat espanyol no potenciar i no valorar el patrimoni lingüístic que té, les llengües que té dins, i només donar importància només donar-ne a una. Això no és just. Hi ha països com Suïssa que tenen 4 llengües i les 4 llengües són oficials i tots les coneixen i les 4 estan al mateix nivell. I a Espanya jo crec que això no ho ha fet bé, perquè el que ha fet és que una llengua de totes, una cultura de totes, s'impose i intenta eliminar totes les altres. Imagineu-vos la quantitat de llengües que vos ha dit que es parlen a l'estat espanyol. Por favor, en castellano, que es de mala educación. Bé, jo crec que el que és de mala educació és anar a un lloc i no respectar la cultura del poble on vas. Jo ves de molt mala educació anar a França i exigir que em parlen en valencià. Com han de parlar en valencià a França? Si no vaig a França he de parlar francès o he de tindre la voluntat o l'interès d'aprendre francès. Això a Itàlia, a Rússia, a Noruega, on siga. Per tant, jo crec que és el contrari totalment. Jo quan vaig a Albacete o a Madrid tinc molt clar que he de parlar castellà, perquè és la llengua d'allà, i per tant jo, com que soc molt educat, els parlo en la seva llengua. La gent que ve ací ha de ser, com a mínim, respectar-nos i entendre que és la nostra llengua, que és la nostra manera de ser. I per tant, si no coneixen la llengua al principi, han de posar interès i voluntat d'aprendre-la. No tenen per què fer-nos canviar de llengua, perquè quan jo vaig a Madrid no faig canviar els de Madrid de llengua. Jo no els faig que em parlen a mi en valencià. Què podem fer per a que la llengua continuï viva? La clau de tot està en l'educació en valencià, des de casa i des de l'escola, per a que els més menuts i les més menudes continuen parlant-la. Bé, jo crec que efectivament la clau està en l'educació en valencià, l'escola en valencià, també des de casa de l'escola, però jo crec que falta afegir un detallet. Jo crec que en última instància depèn de la decisió de cada persona. És a dir, si una persona no té clar d'això que estem parlant, és a dir, no té clar que el valencià és una cosa important, perquè és nostre, perquè l'hem heretat, perquè s'ha parlat durant 800 anys, que no és just que això es perda, perquè volem que hi hagi diversitat al món, volem tindre el nostre espai al món, sabem que no som millor que ningú, però no volem ser pitjor que els altres, volem ser igual que els altres, i per tant tenim dret a existir, tenim dret a viure. Doncs si això no ho assumim cada persona, ell individualment no es podrà salvar. Per molta escola en valencià que hi hagi i per moltes cases, diga el que s'hagi de dir, si una persona no s'ho creu i no té clar que és així, no pegarà el pas. I quin pas s'ha de pegar? Doncs parlar en valencià en tota normalitat i saber que sí s'ha de parlar en valencià, que el castellà el parlarem quan anem a Castella, quan anem a Andalusia, el francès el parlarem quan anem a França, l'italià quan anem a Itàlia, però si el valencià no es parla així, en quina part del món s'ha de parlar? Si no el conservem així i no el salvem així, digueu-me en quina part del món podem anar a defensar el valencià? A Xina? A Rússia? Al Marroc? No. És a dir, a nosaltres ens ha tocat aquest territori i som d'ací, i és la llengua que s'ha parlat durant 800 anys així. Som nosaltres que tenim l'obligació de salvar-la i l'hem de salvar així. Per tant, ha de ser la llengua normal, així com ha sigut sempre. Què passa que ara actualment han canviat les coses perquè està escampant-se el castellà i ha vingut molta gent de fora i molts que no l'aprenen. Vosaltres sí, que l'heu après. Ara el que passa que s'ha d'utilitzar, s'ha de gastar sempre i s'ha de parlar en valencià i s'ha d'anar a comprar en valencià i s'ha de viure en valencià. Eixa és la solució, és a dir, tot el que heu dit vosaltres i a més, la qüestió individual de cada persona que ho ha de tindre clar, ho ha d'entendre i s'ho ha de fer seu. Moltes gràcies, Vicent, per vindre a la ràdio Mirambó. I per les teues paraules, ha sigut un plaer. Moltes gràcies a vosaltres, el plaer ha sigut meu. Ha estat molt a gust, amb Petra, Guilla, Kira, Rida i Miquel. Torneu-me a convidar, Don't
ha acabat el bloc 2 del 6è programa. Per seguir escoltant, poseu el vídeo del bloc 3. Gràcies.